Molt bones a tots i a totes. Feia temps que em rondava pel cap la idea de crear un racó d'investigació autònom en què l'alumnat, a través d'un rol actiu, pogués fer una cerca d'informació sobre temes diversos amb una consciència crítica i ciutadana. Doncs bé, crec que he donat amb la tecla. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Vale, antes de seguir con este vídeo, comunicar que el recurso va a estar en catalán, pero si lo queréis en castellano no pasa absolutamente nada. Me lo pedís y yo os lo traduzco. Ya sabéis, a maestraluis1985@gmail.com está mi correo en la descripción del vídeo y os lo entrego en castellano también este material, así que sin problema. Molt bé, doncs anem a veure el material. Molt bé, doncs tal com es pot veure, aquest material consta de 32 propostes d'investigació, propostes variades, que pugui donar cobertura a diferents interessos de l'alumnat, i cadascuna d'aquestes 32 propostes té una part inferior amb propostes de temes. Per exemple, si jo vaig a investigar sobre els plàstics, doncs aquí he posat una sèrie de temes a partir dels quals l'alumne pot començar la seva investigació. No està obligat a seguir un d'aquests temes, però sí que és veritat que s'agraeix, en comptes a partir de zero, amb un full en blanc, doncs començar amb una sèrie de temes que puguin donar idees a l'alumne a l'hora de tirar cap endavant la seva investigació. Podem veure altres exemples. Per exemple, he posat animals en perill d'extinció, un altre. Doncs he adjuntat una sèrie d'animals que estan en perill d'extinció. L'alumne ha de fer un treball sobre un d'aquests? No té per què. Si vol, sí, i si no, com hi ha moltes més espècies en perill d'extinció, pot buscar la que ell o ella li interessi més i fer el treball. Bé, llavors, aquestes targes jo les he pensat que les vull imprimir a color i aquesta part d'aquí serà la part del darrere de la portada. Llavors seran targes a mida mig full plastificades, de tal manera que l'alumne tingui tota aquesta bateria. És veritat, si heu sigut molt observadors, que l'última tarja és tema lliure. D'acord? O sigui, aquí fins i tot l'alumne pot triar el tema que ell vulgui investigar i amb la profunditat que ell vulgui completar la seva investigació. Molt bé, us preguntareu que a on hi ha el full de registre, la fitxa, el document per abocar la investigació. Doncs no l'he creat com a tal, perquè tinc la idea de donar un enfocament més obert, de que l'alumne pugui fer una presentació, pugui fer un document Word compartit, el que ell o ella li vingui més de gust perquè s'exemplifiqui millor la seva investigació, perquè la seva investigació tingui més qualitat i l'alumne se senti còmode. Per tant, aquest material, ara per ara, no contempla una fitxa com a tal. Potser l'acabo creant també com un recurs que l'alumne pugui tenir, per si vol seguir-la, però m'agradaria donar un ventall més obert i més personalitzat. Doncs bé, si us agrada aquest material, m'heu d'escriure a maestraluis1985@gmail.com i us explico com fer-vos amb ell. Doncs moltes gràcies i a potenciar la investigació. I recorda, tinc un repte que es diu Repte 2000 perquè vull arribar a l'inici de curs amb 2.000 subscriptors. I si ho aconseguim, que només falten 20 persones més que facin la seva subscripció al meu canal de YouTube, donaré de forma gratuïta el quadern emocional sobre Wonder. Moltes gràcies i a reveure. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.